Senzillament Joan. Sí, ho vaig fer jo. Bogeria transitòria, diuen alguns. D'altres li anomenen esquizofrènia. I encara que ningú em cregui, per molts anys que em tinguin tancat aquí, no em faran pensar que el meu cervell no funciona bé. No. La meva és una història real, plena de motius per fer allò que vaig fer. N'hi ha que ho volen camuflar dient que eren problemes de gels, que ella tenia un amant. I jo no ho podia suportar. Ella no tenia un amant. L'era jo. Mai no n'hagués buscat un altre home, perquè jo li donava tot el que la Raquel podia desitjar. Ella em feia feliç, tant que la vaig haver de matar. Ja sé què pensareu, pobra, és boig. Normal que l'hagin tancat en un lloc com aquest. Us ho explicaré perquè us adoneu de que era inevitable que la Raquel morís, que no tenia escapatòria, que no hi havia una altra solució. Si jo no l'hagués mort a ella m'hagués matat a mi. Ho feia cada dia amb els seus somriures, amb les carícies que em regalava cada matí. Les carícies que em transportaven a un món que mai havia visitat, el món de la felicitat. Em matava a les nits quan a l'arribar a casa me la trobava dins una camisa transparent, sense roba interior, assentada a la taula amb el sopar preparat, les espelmes i vi rosat. Moria quan fèiem l'amor i era tan feliç que no podia pensar en res més. Abans de conèixer-la a ella, jo només tenia una ambició, ser algú a la vida. Però algú amb noms i cognoms, d'aquells que tothom en parla o ha parlat alguna vegada. En Joan Ràfols Ricard. JR, que em diuen els amics. Vinc d'una casa plena de ninguns, una casa humil, on no ens podíem permetre gaires coses. La meva mare és una dona amb poca ambició, maca però deixada, amb l'única necessitat de casar el primer home que la faci sentir estimada. Una veritable llàstima. Una noia intel·ligent, que va tenir la mala sort d'obrir-se de cames al primer que li va demanar i, com a resultat, una boda precipitada perquè jo ja venia de camí. Senyora de la seva casa, però no del seu llit. Si hagués après a dir que no. Quants problemes s'hauria estalviat? El meu pare la va abandonar quan jo tenia 5 anys i la pobra va haver de fer allò inimaginable per a poder alimentar-me. Un home rere l'altre anaven passant per la casa, si a allò se li podia dir casa. Una llauna amb 2 habitacions, lavabo i cuina. Un home rere l'altre maltractant-la, traient-li el seny, robant-li l'ànima. Ara la mare està millor. Quan em van ingressar, els metges li van aconsellar que per a la meva recuperació era molt important que jo no me n'adonés que ella estava desfeta. El primer dia que em va venir a veure al psiquiàtric estava tan meravellosament maca. Era estiu i duia un vestit de flors blau que feia conjunt amb els seus ulls i unes sabates de taló que li feien més boniques les cames. S'havia recollit els cabells en una cua alta i el sol l'havia torrat en el camí fins al psiquiàtric. Evidentment no es podia permetre un taxi i jo estava a 1 hora i mitja. Tenia l'expressió trista però alliberada. Havia donat un tom a la seva vida. El dia que va saber que jo l'havia matada, es va sentir tan culpable que es va desfer de tot allò que la lligava al passat. Aquell dia m'ho va dir. Fill, perdona'm per no haver-te estimat prou, per no haver lluitat a la teva vida, per haver escollit el camí fàcil. He fet fora de casa el Marc i he trobat una feina netejant una fàbrica. Ja mai més hauré de dependre de ningú. Tindrem poc, però serà nostre. Posa't bé, fill meu, que quan tornis a casa serem feliços. Ja ho veuràs, estarà tot molt canviat. A vegades es necessita un cop molt fort per aixecar-nos, i a ella li va passar. El meu ingrés li va salvar la vida. Surt amb un infermer, i la seva expressió és tan feliç que em costa reconèixer-la quan entra per la porta a visitar-me. La mort de la Raquel també va servir per això. Per un moment havia oblidat que us estava explicant. Per què vaig haver de matar la Raquel? Per això hauré de començar pel principi, abans, molt abans, quan encara no era un adolescent. A l'estiu dels 12 anys, quan tots els nens anaven a la platja i jugaven a la sorra sense cap més preocupació que fer el quadern d'estiu, jo treballava a la cuina d'un bar-restaurant, evidentment de manera il·legal. Em pagaven 4 duros, però aquells van començar els meus estalvis per anar a la universitat. Els estalvis que duien nom propi, que em permetrien ser algú. I així, als 18 anys, després de molts estius de plats bruts i verema, vaig aconseguir entrar a la universitat. Aquells anys van ser els més feliços de la meva vida, segurament els més cansats, però cada nit m'estirava al llit i mentre sentia els gemecs d'algun client de la mare en l'habitació contigua, tancava els ulls i veia el meu nom en un rètol lluminós. Joan Ràfols Ricard. Estudiava
Treballava en caps de setmana i en dijous en un bar de copes de la ciutat i així anava temptejant la meva felicitat. L'època universitària es va acabar i vaig començar a cercar feina, alguna que estigués ben remunerada, i aleshores va ser quan vaig caure en la depressió. Tothom demanava experiència i la meva només feia referència als bars de copes. Si mai a la vida havia tingut sort, en aquell moment va desaparèixer la poca que em quedava i alhora es va obrir el calaix del destí donant-me un bon paper en el teatre de la vida, el paper que la Raquel amb el seu amor va trencar. Un any després d'haver finalitzat la carrera seguia treballant de cambrer als mateixos bars. M'havien demanat més d'un cop per a fer de comercial, però jo volia quelcom més que passar-me la vida venent la moto. Els meus companys de facultat s'havien anat obrint camí pel món de l'empresa i treballaven. Tots, a excepció d'un servidor. Vaig revisar el currículum, vaig canviar la meva imatge, fins i tot vaig canviar de colònia i la feina em continuava tancant la porta als nassos. El mateix dia que celebrava la meva graduació, un any més tard, vaig agafar una turca impressionant i me'n vaig anar de putes. Volia saber què sentien tots aquells homes quan es tiraven a la meva mare. Va ser horrible. Mentre mirava aquella noia veia el reflexe dels seus ulls, dels ulls d'aquella que m'havia portat al món. I aquí va començar el descens de la meva autoestima. El meu jo va començar a caure en picat, trobant-me cada nit en un bar diferent, amb moltes copes de més i besant qualsevol cosa que em queia als llavis. Estava tan deprimit que un dia vaig començar a escriure una carta d'acomiadament. Estava decidit a suïcidar-me. La carta es va convertir en una mena d'història de vida que vaig trigar 3 hores a acabar. L'escrivia en un bar. Pensava fer-la, donar-li al cambrer perquè li portés a la mare i tirar-me les rodes de l'últim tren. Però aquella nit ja se m'havia fet tard i la mort hauria d'esperar-se un dia més. Millor dit, fins a la matinada, quan el primer regional passés pel poble. Així que vaig donar-li la carta al Pepe i cap a casa. Als 2 dies algú em va despertar d'un somni gairebé etern que m'havia mantingut salvant-me de la mort, amb un diari a la mà. La meva carta estava impresa en una d'aquelles pàgines i al costat s'hi trobava una crítica meravellosa sobre la manera d'escriure i, el millor, el meu nom en majúscules al titular. Després d'això, tot va ser bufar i fer ampolles. Durant un mes vaig escriure recordant les penes de la meva infància, l'abandonament del meu pare, evocant la tristesa que em produïa veure com els homes tocaven la mare, el fàstic que em produïa sentir els seus gemecs a les nits. Durant un mes el meu nom va aparèixer cada diumenge al diari junt amb un relat que feia plorar el més valent. Finalment era algú, un nom en majúscules. La veritat és que els ingressos no eren extremats i vaig haver de deixar les feines nocturnes per a poder escriure amb més assiduïtat. Però allò era el principi de la fama, de rètols luminosos, d'entrevistes a la televisió. I aleshores va aparèixer ella, la Raquel. La meva estimada Raquel, la noia més meravellosa que mai havia vist, la pell blanca i suau, els cabells negres molt curts i un cos de sirena, un somriure de pel·lícula i unes pestanyes tan llargues que si t'aprovaves el suficient podies sentir l'aire que feien quan ella tancava els ulls. Van ser elles les que em van enamorar. Ens vam trobar un dia en un bar. La Raquel havia estat llegint els meus escrits cada diumenge al diari. Es va assabentar qui era jo i va venir a demanar-me un autògraf. A la setmana estàvem vivint junts al seu apartament. Tot era com un somni tan genial que no m'ho podia creure. Era feliç. Va ser ella. Ella va tenir la culpa. Al final dels escrits patètics que m'havien llançat a l'espai era per ella. Vaig començar a caure i a les 3 setmanes de viure amb la Raquel vaig rebre fortes crítiques sobre la decadència de les meves narracions. Era tan feliç. Suposo que ara ho entendreu. Per què l'havia de matar? Allò era massa. Quan finalment havia arribat a ser algú a la vida, quan el meu nom sortia imprimit en milers de diaris i milers de persones el llegien, havia de prendre-m'ho tot. Va ser un sacrifici. La vaig haver de sacrificar pel meu nom, per la meva fama arreu del país. Tot anava tan bé. Ella em va prendre la inspiració, me la va robar. Me la robava cada nit amb aquells somriures que em feien sentir tan bé. I la robava també cada nit quan fèiem l'amor. I ja no em quedaven forces per res més que no fos dormir al seu costat. Ho veieu? L'havia de matar. I ara tot torna a estar bé. Torno a ser feliç. Torno a no ser feliç, però puc escriure. Cada setmana faig la meva aportació a la revista del centre. Cada setmana veig el meu nom imprès en un full de paper. Ja sabeu, d'aquí a la fama, els retos lluminosos i les entrevistes a la televisió. Ara sóc en
Joan Ràfols, i no senzillament Joan. Bé, aquest és un dels contes llargs. Aquest conte va quedar finalista en un concurs de Villalonga del Camp. Bueno, finalista no, Accèssit. És un d'aquests premis baixets. Però bueno, també va ser el 2007 i bueno, és un conte que té un punt de tristesa i té un punt d'allò que molta gent que es dedica a escriure o a fer art diuen, no? Que l'art a vegades apareix quan hi ha el dolor, no? Quan hi ha la tristesa. No és cert, però sí que és veritat que és més intens. I bé, que m'enrotllo. Si us ha agradat, us dic el de sempre. Si us ha agradat, doneu-li un like. Si encara no em seguiu, seguiu-me i toqueu la campaneta per tal de poder rebre les notificacions. Si algú vol que faci una història, doncs que em digui una frase, que m'enviï una foto, ja sabeu, el que us dic sempre. I si heu arribat fins aquí, moltíssimes gràcies per haver escoltat el conte sencer. I ens veiem demà. Moltes gràcies i fins molt aviat.